Bueno, una mica de tristesa, no? De tristor però també, o sigui, indignació, tristesa i alhora reivindicació també de que, bueno, que no és agradable, que rebre amenaces per la teva família, per la teva gent, per la gent del partit també, que hem de fer unes llistes electorals. No és fàcil, no?, fer unes llistes electorals i participar en política quan et trobes pintades a l'entrada. Un acte com aquest que heu vist, que és un acte de gent pues, de lo més normal, no? Però bueno, jo crec que forma part del joc antidemocràtic que alguns fan, d'alguns radicals independentistes, que no entenen doncs, que a Catalunya hi ha una realitat social molt diversa, molt plural, i que tothom té dret a opinar, a participar, i potser fins ara també és cert que no hi havia hagut cap partit doncs, que des de la ciutadania, des de les bases, parlés tan clar, potser amb alguns temes. Però bueno, jo l'únic que demanaria, que no s'ha fet fins ara, a data d'avui, a l'hora que estic, no hi ha hagut cap condemna oficial ni de la presidència de la Generalitat, ni del Parlament, ni dels altres grups, no? I jo, en aquest sentit, sí que he de reivindicar doncs, que crec que nosaltres, igual que hem fet altres vegades, condemnant agressions o amenaces d'altres partits, no podem permetre que això sigui cosa d'un partit, això és cosa de tots. I llavors, si amenacen un d'Iniciativa o un de Ciutadans o un del PSC, per mi és el mateix, s'està amenaçant la llibertat d'un partit polític. Per tant, m'agradaria haver vist una reacció més ràpida, positiva, de part d'altres partits que no he vist. Teniu por? Home, por no, el que passa que sí que complica molt, no? O sigui, et complica la teva llibertat, la teva campanya, has d'anar escortat a molts actes. Jo, avui no, però ja des del proper dia 21 que fem l'acte central, doncs segurament tindrem protecció. Ja la vam tenir l'altra vegada com a candidatura, però no és el primer cop. Ha passat aquí, ha passat a Vilafranca, ha passat a Sant Cugat, m'ha passat a casa meva, li ha passat a José Domingo, li ha passat a 2 o 3 militants a les seves escoles on treballen, als seus domicilis. I bueno, jo l'únic que demano és que si no hi ha una condemna en ferm de tothom, això té una mena de, entre cometes, omissió o legitimitat moral que no s'ha de permetre, no? Jo crec que aquí s'està cometent un error d'ometre una sèrie d'obligacions morals que tenen molts partits. Bueno, Albert, moltes